Bona tarda a tothom. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a Reus, capital del Baix Camp, ja coneixeu que a mi m'encanta aquesta comarca, i en tot cas jo he vingut fins aquí per parlar potser d'un dels temes de ciutat més importants del calendari reusenc, que és l'Expro Reus, que arriba dintre de molt poquet per aportar-nos totes les novetats en diferents àmbits i camps de l'automoció, de la gastronomia i de molts més àmbits. I per conèixer com serà aquesta 51a edició, m'acompanya el conseller delegat de RDS, Josep Bages. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minuts a Carles Major. Gràcies a vosaltres. En tot cas, per començar, quan es parla de 51a edició, escolta, estem parlant d'una exposició grossa i, com hem dit, és que l'Expro Reus ja sembla una cosa del propi calendari de Reus. Ho has dit molt bé, realment forma part del calendari obligat de la gent de Reus, és com la festa major del comerç, de l'economia, del territori, perquè evidentment té una vocació molt generosa d'obrir-se a les comarques que l'envolten i és cert, tothom l'espera. De fet, en l'imaginari reusenc no s'entendria aquesta ciutat al cap de l'any si no hi hagués el mes d'octubre l'Expro Reus. No? Tothom l'espera, però imagino que sobretot qui l'esperen són les companyies o empreses del territori. És així? Us ho transmeten d'aquesta manera les companyies que participen a l'Expro Reus? Sí, a més, l'Expro Reus ha tingut la vocació perquè, evidentment, el món de les fires ha evolucionat moltíssim. N'hi ha que fins i tot han arribat a desaparèixer, però el concepte de fira multisectorial, que està molt arrelat al territori, fins i tot en d'altres municipis dels voltants, encara funciona. I nosaltres el que hem decidit és potenciar específicament, això no vol dir que hi hagi gent d'altres sectors, però sí específicament potenciar tres sectors que considerem estratègics, com són el de l'automoció, el tecnològic, on a més RDS amb el Tecnopart, amb el Viver, doncs s'està especialitzant molt en empreses de caire tecnològic, i evidentment l'agroalimentari, perquè aquest territori, per la riquesa que té, no s'explica sense precisament aquest tresor agroalimentari. No? Un tresor agroalimentari que sens dubte ha passat una època complicada amb tot aquest tema de sequeres i de més, però que en tot cas l'Expro Reus esperem que també els hi serveixi amb aquest, al igual que tota la resta de sectors, com una empenta per ajudar, sobretot en aquesta època que normalment es diu de tardor, entre l'estiu i el Nadal, en què el comerç baixa una mica. Sí, i a més hem de tenir en compte que l'Expro Reus també té aquesta vessant didàctica. No? Ens agrada explicar les coses, que la gent les entengui, perquè avui dia, encara que pugui semblar un contrasentit, hi ha tantíssima informació que la gent de vegades està desinformada. No? I el fet de venir a l'Expro Reus, de fer aquesta passejada més reposada, més tranquil·la, més serena, en un ambient molt familiar, et permet conèixer i sobretot reconèixer, recordar, precisament en l'àmbit agroalimentari, doncs, totes les denominacions d'origen que hi ha a casa nostra. No? Jo crec, insisteixo, que l'Expro Reus també té aquesta facultat de poder explicar moltes de les coses que passen a casa nostra i per això també, malgrat que enguany serà una petita referència dins de la fira, però volem créixer també explicant què passa a la ciutat, què fa l'Ajuntament de Reus, que al cap i a la fi és qui tutela aquest certamen firal, i naturalment obrir-nos el territori per acabar-ho convertint en una fira de fires. No? I escolta, quan ja estem parlant de 50 edicions, com es fa per poder continuar i que a la vegada, anem a dir, segueixi sent innovador, segueixi sent atractiu, nou, que no sigui el mateix de l'any passat. Com es treballa això després de tantes edicions? Doncs posant-hi molta imaginació i, evidentment, amb la feina impagable dels tècnics, de l'equip tècnic, que se n'encarrega de Fira Reus, que és a RDS, per entendre'ns. No? Nosaltres tenim la gran sort d'haver pogut fidelitzar uns professionals que jo et diria que s'ho fan molt seu, que l'Expro Reus és seva en el bon sentit i que per tant són els primers que innoven, que t'expliquen el que podem fer, com podem evolucionar, què podem oferir per captar el públic, el tradicional però també captar nou públic perquè el jovent doncs, també tingui el seu racó. I jo crec que en aquest sentit l'Expro Reus sempre ha demostrat una gran capacitat de reinventar-se, de resiliència, malgrat estar aturada per la pandèmia, hi ha moltes fires que han acabat desapareixent, tan bon punt va passar tot el tema del Covid i, en canvi, l'Expro Reus va poder tornar i continua creixent. I això diu molt, sobretot, de la feina que es fa en aquesta casa. No? I el Tecnoparc que torna a ser la casa de l'Expro Reus, que començarà aquest 11 d'octubre i s'allargarà fins al 15 d'octubre. Ja com a última pregunta, què és el que espereu que succeeixi durant aquests dies de l'Expro Reus? Quines són, no sé si teniu algunes dades de previsions que espereu o quina és el que voleu que passi?
convé molt que plogui, però que s'esperi que passi l'Expro Reus, per exemple, en aquest territori. Això sempre ho diu tothom, que plogui, però mai quan em toca a mi. Això, però bromes a banda, perquè la pluja és molt necessària, és evident que el que volem és que sigui una festa. Això és una festa major. Abans, tornant a la primera pregunta, quan parlàvem que és una cita obligada en el calendari, doncs escolta'm, què més obligat hi ha en el calendari de qualsevol municipi que les seves festes majors? Això és la festa major de l'economia, de les empreses, del comerç, i el que volem precisament com tota festa és que la gent s'ho passi bé, no? Doncs escolta, esperem que la gent s'ho passi bé, s'ho passin bé les empreses, s'ho passi bé la gent d'Arleus i també de la resta de municipis del voltant. Jo que sóc d'Alforja també algunes vegades agafo i m'hi atanso a veure què és el que hi ha en aquest Expro Arleus. Però en tot cas, Josep Bages, conseller delegat de RDS, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minuts a Carrer Major. Gràcies a vosaltres i naturalment us esperem a l'Expro Arleus. I ja sabeu, aquesta cita, 11 fins al 15 d'octubre, Expro Arleus, una altra vegada al Tecnoparc.